Hola, molt bona vesprada. Estem així en l'hotel RH Bairén, en spa de la platja de Gandia. Un espai on ve molt de turista. I el turisme és el protagonista d'aquest programa d'avui. Per què? Perquè després demà dimecres s'obren les portes d'una nova edició, la del 2022, de la Fira Internacional de Turisme de Madrid, FITUR, un aparador turístic internacional dels més importants. I molts pobles de la nostra comarca, de la Safor Valldigna, estaran presents allí per a mostrar tota la seva oferta per a visitants, turistes. Avui ens anem a centrar en la ciutat de Gandia. Què és el que va a dur a aquesta edició de FITUR? Doncs bé, ho anem a conèixer amb l'entrevista que hem mantingut amb el regidor de Turisme de Gandia, Vicent Mascarell. Per cert, aprofite per a dir-los una entrevista que anem a veure ara tot seguit i també estarà en aquesta entrevista, parlarem amb la tècnica del Departament de Turisme, OLATS, perquè anar a FITUR és anar a treballar, a fer contactes, a tancar acords amb els diferents, per exemple, turoperadors turístics, empresaris, professionals del sector turístic. Nosaltres, dimecres i dijous, a les 8:30 de la vesprada, els oferirem ací en Telesafor i per streaming en la web telesafor.com un programa especial dedicat a FITUR, perquè estarem allí a partir de demà dimarts per la vesprada última hora per a fer entrevistes, reportatges i, sobretot, gravar imatges per a que vostès, des d'ahir, des de les seues cases, sàpiguen tot el que passa en FITUR. Arrenquem el programa d'avui dedicat a FITUR amb aquesta entrevista que hem realitzat amb l'oferta turística per part de la ciutat de Gandia. Parlem de la Fira Internacional de Turisme de Madrid. FITUR arranca esta mateixa setmana. Després demà, dimecres, s'inaugura, obri les seues portes per al sector de professionals. En IFEMA, FITUR estarà desenvolupant-se fins al diumenge, i és que dissabte i diumenge obrirà les portes per al públic en general. I Telesafor estarà allí per a oferir tot el que allí ocórrega, parlar amb responsables polítics, amb professionals del sector turístic, i volem saber un poc més el que passa en el que passarà pel que fa a Gandia. I per això hem quedat així, en la plaça Major, amb el regidor de Turisme de Gandia, Vicent Mascarell. Bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, ja queda poc per a començar a treballar a FITUR, perquè, per a que quede ben clar, a FITUR es va a treballar. Sí, FITUR és una fira, i en les fires normalment se va a fer negoci, a treballar, no? I en este cas Gandia, FITUR no és una fira qualsevol, és la nostra fira, es celebra a la capital d'Espanya, on tenim el públic més fidel i constant, i sempre tenim depositades moltes esperances en este FITUR, un FITUR que s'acosta a la normalitat després d'esta pandèmia, que se farà encara amb moltes limitacions, però que tenim que aprofitar la conjuntura per a vendre el nostre producte estrella, la nostra platja, en allò que tenim, una platja de qualitat, que és possible de gaudir en seguretat, conforme s'ha demostrat en els últims mesos, però també tot un ventall de productes turístics al voltant de Gandia com a destí sostenible. Eixa és la línia que vol marcar este FITUR. Així és, és esa imatge renovada, no?, de la platja de Gandia, que ningú dubta de les característiques fantàstiques que té la platja de Gandia, que és una de les principals destinacions turístiques, no només de la Comunitat Valenciana, sinó de tot arreu de l'estat espanyol, però esa imatge renovada a motiu d'aquest pla de sostenibilitat, no? Sí, és Gandia és la millor platja de València, però no és suficient. En un món cada vegada més competitiu tenim que ser capaços d'oferir més i millor productes. I hem aprofitat aquesta conjuntura per a fer una important renovació. El Pla de Sostenibilitat Turística ens ha donat la possibilitat de renovar, de posar en valor la platja com un destí sostenible, i en aquest sentit, com bé veieu, s'iniciaran esta setmana mateixa les obres del Pla de Sostenibilitat, que van a unir o van a intentar d'alguna forma millorar la Unió Gandia-Playa, que també se va humanitzar l'entorn de l'Església de Sant Nicolau i del Grau per a posar en valor tot el que és el Grau i aquest edifici tan singular, que se suma en totes les accions que ja són una realitat, com és la façana marítima com a principal balcó de Gandia i la pròpia Nazaret Oliva. Vull dir, hem renovat estos moments convulsos, els hem aprofitat per arreglar la casa, i ara hem de ser capaços de posar-ne valor i vendre-la en l'exterior.
La platja de Gandia ofereix la platja, evidentment, que és un dels principals atractius, el sol i platja, però també en Fitur tenim l'oportunitat de comprovar aquest ampli ventall d'oferta, no?, que hi ha en Gandia. Patrimoni, per exemple, estem ací davant de l'edifici de la Col·legiata, de la seu de Gandia, tenim ací prop el Palau Ducal, el Museu Arqueològic de Gandia, és a dir, el llistat és infinit en quant a història i patrimoni, que això cada vegada ho valora més el turista. Evidentment, no hi ha dubte que Gandia és la seva platja, però és molt més que platja. I fa temps, i en les últimes edicions, cada vegada posem més en valor, com bé has apuntat, el ventall d'activitats, de possibilitats i d'oportunitats que dona a aquells que vulguin gaudir d'uns dies o unes setmanes a la nostra ciutat. El patrimoni cultural, avui en dia ja pot competir en igualtat de condicions a altres patrimonis del nostre entorn immediat, el patrimoni medioambiental a través de les rutes, la posada en valor de béns com pugui ser el propi castell de Bairén, el Moravit, el Parpalló. O sea, esdevenen una gran oportunitat junt a la gastronomia, que és una experiència essencial a l'hora de decidir on anem. Cada vegada més decidim on anem en base no sols que visitar, sinó que menjar i beure. Parlarem ara dels esdeveniments perquè hem de parlar de Gandia, ciutat, platja, com un espai d'oportunitats, que això també es dona per a parlar molt, però vostè ha anomenat la gastronomia i, evidentment, la Fideuà de Gandia, amb noms i cognoms, estarà present una vegada més en aquest Fitur que, recordem, es mantenen les limitacions amb motiu de les mesures sanitàries per la pandèmia de la Covid, però obre un poc més les portes a la possibilitat d'accedir. Hi ha un show cooking previst per a després demà, el primer dia de Fitur, per al dimecres, el show cooking Fideuà, en aquest context de la marca Tasta Gandia, que se darà pues, tot un expert de la gastronomia, de la Fideuà, que és Amadeo Faust, el xef Amadeo, no? Sens dubte que és un magnífic cuiner que ens dona l'oportunitat de que el nostre plat embaixador per excel·lència, que és la Fideuà, va tindre un protagonisme essencial el primer dia de Fitur. I això jo també vull posar en valor. Gràcies a Tasta Gandia, la implicació dels professionals que volen posar en valor, a banda de la Fideuà, tota la nostra oferta gastronòmica i de productes de proximitat, això ens ha fet, jo penso que hem d'anar avançant en la qualitat, en aquest mercat i en l'experiència vital conforme apuntava en Navàs, no? Les oportunitats que ens dona Gandia són moltes i la vessant gastronòmica és variada, de molta qualitat i, bueno, és una excusa fantàstica per a vindre a la nostra ciutat. Clar, la Fideuà de Gandia gasta en peix i ahir també hem de parlar, vostè fa referència a aquesta església de Sant Nicolau, en el valor patrimonial que té, i està en un context que és el districte marítim, un dels districtes marítims, el port de Gandia, en aquest grau, la llotja, el col·lectiu de pescadors, també és tot un atractiu i la qualitat que tenim del peix, així, no? Sí, el port en si i l'activitat pesquera també és un atractiu per a gaudir-lo, per a conèixer-lo, no? Pensa que tenim molta tasca a fer, tenim un gran ventall de possibilitats i un camí a recórrer, que és posar també com a valor turístic l'activitat pesquera de la nostra ciutat, la cuina vinculada a la pesca de proximitat, i ahir s'està treballant molt d'una forma molt estreta amb la cofradia de pescadors. Penso que encara hem d'explotar-ho i ser capaços de fer-ho més i millor, no? En qualsevol cas, també jo vull posar en valor que en aquesta fira se va parlar de sostenibilitat, però també se va parlar d'oportunitat. Anem a presentar un gran espai, no vull desvelar molt perquè serà l'alcalde i en el seu moment un gran espai que marcarà sense dubtes un punt d'inflexió en la nostra ciutat i en la nostra platja, un espai on l'esport, els esdeveniments, la cultura, l'espectacle tindrà un paper fonamental, una infraestructura necessària, reivindicada, que anem a poder veure-ho en primera persona tots aquells, a no tardar, en unes hores, anem a conèixer un dels projectes, jo diria, més emblemàtics dels propers anys i que serà una imatge, un icone més, una excusa més per a vindre a la nostra ciutat i a la nostra platja. Bueno, nosaltres estarem allí perquè, anem a recordar, estarem des del primer dia, demà mateix allà estarem perquè va presentar-se una guia novedosa també per a bons motius per a visitar Gandia. Estarem el dimecres, dijous, per a contar-ho tot i estarem en aquest moment de presentació d'aquest projecte que vostè acaba de comentar. Podríem dir que revolucionarà Gandia com a destinació turística?
La paraula revolució igual és molt pretensiosa, però sense dubte sí que jo penso que marca un punt d'inflexió, no? Vull destacar que el turisme és un mercat molt competitiu. Competim ja no sols contra Benidorm, contra València, contra Peníscola o Benalmàdena, sinó competim també en un mercat internacional. I ahí fonamentalment tenim que incorporar la innovació i la qualitat com a element diferenciador. I és ahí on esta ciutat té que ser capaç de transformar este destí turístic madur que ens ha donat tants grans èxits, però anar transformant-lo i donant noves oportunitats i sobretot noves experiències. I en aquest camí, aquesta infraestructura és una infraestructura que no sols cobrirà unes necessitats del barri, del Grau i de la pròpia ciutat, sinó generarà, serà una gran oportunitat per a que Gandia se referencie en el món europeu com un espai on se puga fer moltes coses, se puguen i entrar en el que comentava abans, en una destinació que supera el sol i platja. No podem dir res més, hem d'esperar a que es presenti en Fitur. Devem d'esperar, però podem dir moltes més coses. Tu has apuntat, anem a presentar una guia, una magnífica guia, que també... Serà demà per la vesprada última hora. Aprofitem, no? Fem aquest prefitur amb dues presentacions, un vídeo nou, a més en una vinculada a una música molt de moda, hem col·laborat en un grup de primer nivell, de La Fumigà donarà... serà una banda sonora del nostre nou vídeo que presentem també a Fitur i confiem en la digitalització i en la innovació, però continuem pensant que el paper té un paper molt important, valga la redundància, el paper encara estarà present, un paper de qualitat, en aquest cas la il·lustració i la fotografia tindran un paper essencial i que ens ajudarà també per a fidelitzar determinats clients. Tot això demà per a calfar motors i ja... Tots estarem allí, ho veureu, ho podem gaudir dir i el dimecres comencem un Fitur que tenim moltes esperances dipositades en ell, perquè és el Fitur de la postpandèmia, el Fitur que tornarà a posicionar Gandia com un destí turístic sostenible, de qualitat i segur. Vostè comentava de les moltes oportunitats i és que hem de parlar de Gandia, ciutat i platja, com un escenari d'esdeveniments que esperem que millore l'evolució de la pandèmia i poder recuperar aquests esdeveniments ja més amb major aglomeració, no? Més de major massificació. Sí, és també, com comentàvem abans, tornar a la normalitat amb totes les prudències. Aspirem a que Gandia tornin els festivals de música tornaran a ser part de la nostra oferta, l'oci nocturn tornarà a cobrar un paper molt important, els esdeveniments esportius seran essencials i massius, i ahir anem a caminar també, no?, en l'experiència esportiva vinculada al turisme, i també vull destacar un fet important, que també és el turisme religiós vinculat a un any com és l'any jubilar Sant Francesc de Borja. No és casualitat que estiguem així, també jo vull posar en valor el treball que se fa des del Palau, els jesuïtes i la pròpia Església per poder una figura tan essencial per a la nostra ciutat, però tan important també per a l'icono jesuític i religiós com és Sant Francesc de Borja. També n'hi ha un mercat religiós i un mercat que ens posiciona, que porta turisme de qualitat i que també ens pot permetre vendre a la nostra destinació, perquè n'hi ha molts pocs que tinguen sants i molts pocs que tinguen ducs i sants, i aquesta figura penso que la tenim que explotar encara. La família Borja encara té molt de recorregut i ens dona moltes bones alegries. Veiem que hi ha moltes coses que contar en Fitur. Començava jo el programa dient, evidentment, Fitur és un gran aparador per a mostrar, no?, totes les potencialitats i les realitats en l'àmbit turístic, en aquest cas de Gandia, ciutat i platja, però és un aparador, però també és una zona de treball, que quede ben clar, perquè allí es desplaça els professionals que formen part de l'equip del Departament de Turisme i allí n'hi ha espais de treball per a tancar acords des de diferents línies de treball. És important, aquesta vessant. És important i la meva companya Olaix ho explicarà molt millor, amb molt més coneixement i molt més professionalitat que jo mateix, no? Però posar en valor que darrere de Fitur hi ha un treball que no es veu, és el que està fora dels focos, no? Que és, com comentava al principi, és una fira i en les fires se va tancar negocis, se va intentar arribar a acords que siguin bons per a la ciutadania. I en aquest marc jo penso que els professionals del sector turístic i els professionals del Departament de Turisme se ho agarren molt en sèrio. Anem a fer negoci, no anem soles a vendre productes,
turistes, sinó també a intentar que vinga gent a Gandia. I això és una faena discreta, constant i a vegades que no es veu i que n'hi ha que posar en valor. Bueno, amb el seu permís, no se'n vaja perquè tenim ací Olats. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, vine un cop poc més cap ací, ja que tenim mascareta, aprofitem. Important, tots en mascareta, en Fitur. Comentàvem que a Fitur es va a treballar i n'hi ha zones dedicades exclusivament al treball per aprofitar, no?, aquests contactes que es poden formalitzar en aquest espai d'IFEMA. Clar, nosaltres el que fem des de fa molt de temps és preparar una agenda de reunions professional amb turoperadors, amb agències de viatge, perquè és el que diu el regidor, allà anem a fer negoci. Està tota la part que estem contant ara, que és el que es veu a Gandia, el que vosaltres ajudeu a que es vega a Gandia, però després n'hi ha una part a les taules on ens assentem per a fer les reunions, que això també porta una agenda, molt de treball per a tancar aquestes agendes i poder fer negoci, que és al final el que anem a Fitur. Clar, perquè estem parlant d'un aparador internacional, des d'aquest espai de treball en IFEMA, en Madrid, pots arribar a qualsevol part del món. Clar, així no és. Nosaltres el que fem és buscar negoci, pues, en els nostres mercats potencials. També tingueu en compte que esta fira és la primera de l'any, però per a nosaltres la primera fira, les nostres fires van com en el curs acadèmic. Nosaltres comencem en setembre. Portem ja des de setembre fins ara més de 11 fires i accions promocionals, tant a nivell nacional com internacional. Ah. En aquestes fires a les que assistim, prèvia a Fitur, aprofitem per a tancar reunions a Fitur. Ens envien propostes i ara a Fitur ens assentem i ho aterrem tot el que hem anat preparant des del mes de setembre. Jo suposo, Olats, que haurà sigut una tasca, un esforç afegit el fet d'adaptar-se a aquesta nova realitat de la pandèmia. Clar, estem parlant de turisme, estem parlant en l'àmbit internacional, els desplaçaments, moviments, això ha limitat i també l'assistència a aquests diferents espais de fira. Sí, això és el més antiturístic que n'hi ha. I dins d'això pues, estem treballant. De fet, estem encara avui dilluns estem tancant l'agenda perquè n'hi ha gent que encara avui no sap si va, si no va a Fitur. N'hi ha molta gent que està pendent per circumstàncies, o estan confinats o han tingut un contacte en un positiu, però bueno, això és lo que és el dia a dia nostre. Ah. Sí. Però, bueno, suposo que també hi haurà algun rater per a disfrutar, no?, de Fitur. No massa, però bueno, al final estem a gust, estem treballant en un equip, estem molt, molt a gust i ho disfrutem, sí, ens agrada. Demà, dèiem, parlàvem d'aquest show cooking, demà és la presentació de la revista, que s'ha de mostrar, la imatge és important, s'ha de mostrar en una bona revista el que té Gandia. Clar, la revista també és part de la feina que diu el regidor, que portem fent uns dies, bueno, uns mesos, sí. I per fi arribem allí, la veurem nosaltres també demà, per primera vegada la tindrem a les mans, a la criatura, i creguem que ha quedat molt bé, és un treball molt bonic i veureu que és contar la informació sobre Gandia, vendre Gandia d'una manera diferent i creguem, estem molt, molt contents amb la revista. Sí. I ara sí, després demà la Fideuà de Gandia, que torna a estar present, ha estat en diferents formats, veritat? Sí, altres anys el que hem fet ha sigut combinar els dies de professionals, portar part de la gastronomia a un nivell un poc més professional o alguna curiositat i després el cap de setmana fer una Fideuà popular, però enguany les restriccions s'obliguen i el que fem és fer la fideuà, que és l'emblema de la ciutat, el plat autòcton, però en una versió superreduïda perquè només ens deixen cuinar per a 20 racions, o sigui, un quilet de fideus, no dona per a molt, però bueno, sí. Perfecte, allò important és que estigui a la fideuà de Gandia i estarà present. Doncs bé, per acabar, Vicent, com a regidor de turisme, vendré un poc la importància del fet de que Gandia estigui en Fitur. Bueno, vull destacar que Fitur és una fira més, com bé apuntava Olas, la nostra tècnica de turisme, però és la fira més important per a nosaltres, perquè és la més important d'Espanya i perquè es fa a Madrid, no? I Gandia sempre ha d'estar a totes les fires, estem a més de quasi 20 fires al llarg de tot el món, però a esta li tenim molta estima, molta confiança i moltes esperances, que és l'important. Comença l'any, el 2022, en molta esperança dipositada en esta fira, en la nostra destinació, en les possibilitats que se'ns obrin i en un sector que jo vull posar en valor que gràcies a ell tenim turisme. Si existeix turisme en la nostra ciutat és gràcies als restaurants, als bars, als hotelers, a tots els professionals que obrin cada dia i que en aquests moments, malgrat les circumstàncies, han sigut capaços d'aguantar Gandia com a destí turístic de qualitat. Sectors formats per verdaders professionals que fan de Gandia una de les principals destinacions turístiques. Vicent Olats, moltíssimes gràcies per avançar-nos un poc el que passarà a partir de demà de vesprada en Madrid. I ens veiem allí, en Madrid, per a disfrutar
d'aquest fantàstic aparador turístic que és Fitur. A vosaltres per contar-ho, per estar ahí sempre, que sou essencials per a que la gent conegui Gandia i el que fem. Perfecte. I a seguir treballant, ara ja a partir de demà des de Madrid. Això és, fins demà. Posem nosaltres ja el punt final. Fitur serà el protagonista durant aquests dies. Per exemple, recorden, dimecres i dijous, després demà i el dijous, farem programació especial, així, en Telesafor, dedicat a Fitur. Entrevistes, imatges, reportatges, perquè volem estar en tots els racons d'IFEMA. Per cert, en IFEMA, el pavelló 7, en l'estand 7B05, és on estarà l'estand de Gandia, dins de l'estand de la Comunitat Valenciana, que està dividit en tres illes, que són les marques turístiques que coincideixen amb les províncies. I Gandia, evidentment, estarà sota el paraigües de València Turisme. Tot això a partir de demà i dimecres i dijous a les 8:30 de la vesprada, els oferim aquesta programació especial amb tot el que passa en la Fira Internacional de Turisme en Madrid. Ens veiem. Gràcies.